L'Ajuntament de Deltebre posa en marxa el Pla de Polítiques de Dones, elaborat per la doctora en Pedagogia Rosa Queralt i amb la participació d'entitats de dones del municipi. El projecte contempla 286 accions amb la finalitat de facilitar la igualtat de gènere a Deltebre. Que després de molts de mesos de treball per part de la doctora Rosa Queralt, una persona del nostre municipi també coneixedora de la nostra idiosincràsia, hem estat treballant intensament per a dur a terme este pla, que està finalitzat, ja va passar per plenari, aprovat. És un document on s'ha fet un recull de quina és la situació i de les accions a dur a terme per a millorar la situació de la dona envers a la societat. Les 286 accions estan dividides en 6 eixos i tenen la finalitat de projectar la presència de la figura de la dona en els diferents àmbits municipals. Pròximament, la ciutadania del Deltebre podrà consultar el Pla de Polítiques de Dones a la pàgina web de l'Ajuntament. Tenim que reflexionar sobre aquest tema, saber què és el que fem i el que no fem per ajudar a millorar esta lacra que tenim a la nostra societat actualment. Deltebre commemorarà el Dia Internacional contra la Violència envers les Dones aquest diumenge amb un seguit d'activitats com un espectacle de dansa a càrrec de la companyia Jove Marau.